Hola a tothom, anem amb el diagrama de Venn amb la probabilitat. Aquest diagrama s'utilitza per a altres coses, però molt per la probabilitat. Llavors anem a veure com afecta això. Bé, el diagrama de Venn normalment és a 2, però podria ser més. Ara faré dos cercles diferents i aquest serà A i aquest serà B. Val? Però em dieu, A i B de què? Val, anem a veure. Un espai mostral, per exemple. Espai mostral vol dir tots els elements possibles d'aquest experiment. Seran, per exemple, el 0, pot sortir un 0, pot sortir un 1, pot sortir un 2, un 3, un 4, un 5, un 6, un 7, un 8 i un 9. Tot això és el que pot sortir. Imagineu-vos un dau amb 9 cares. I pot sortir qualsevol d'aquests números. I jo vull que sigui la A és, espereu que canvi el color, la A és que sigui parell. I la B és que sigui menor a 5. Val? Llavors, jo dintre del cercle lila posaré els nombres que són parells i dintre del cercle vermell posaré els números que siguin menors a 5. I em direu, Alba, però hi ha números que no hi caben aquí dins. O sigui, no compleixen cap de les dues propietats. Ni és parell, ni sigui menor a 5. On ho poso? Doncs ho posarem fora. Jo ara mateix us faré un requadre que us servirà per ubicar-vos una mica. Si no hi ha cap d'aquí, ho posarem aquí fora. I què passa? Que els dos cercles s'uneixen en aquesta part d'aquí. Això vol dir que compleix tant A com B, és a dir, nombres parells i que siguin menors a 5. Val? Llavors anem a situar cada número. Va. El 0 és parell? Sí. És menor a 5? Sí. Per tant anirà aquí on s'ajunten tots. 0. El 1 és un nombre parell? No. És menor que 5? Sí. Per tant, el 1 estarà aquí. No pot estar aquí enmig perquè no és parell. El 2 és parell? Sí, aquí. És menor que 5? També. Per tant, les dues anirà aquí. El 3 és parell? No, però és menor que 5. Bien. El 4 és parell? Sí. És menor que 5? Sí. Per tant, 4. El 5 és parell? No. I és menor que 5? No. Per tant, el 5 aquí fora, perquè no compleix ni aquesta ni aquesta. El 6 és parell? Sí. És a dir, aquí. És menor que 5? No. Per tant, només a l'A. És parell i ja està. El 7 no és parell i no és menor que 5. Per tant, fora. El 8 és parell, però no és menor que 5. Per tant, dintre dels parells. I el 9 estaria fora, perquè no és ni parell ni és menor que 5. I ara, després d'aquesta bogeria, podem calcular diferents coses. És a dir, si jo poso A unió B, vol dir A o B. Això és com si fos una O. Val? És a dir, m'és igual si em toca A o B. M'és igual d'aquí o d'aquí. És a dir, tot això, a veure si ho puc fer amb fosforito, tot això em serveix, perquè m'és igual si em toca A o B. Llavors, quins números possibles puc posar? Puc posar, a veure que torno a agafar el 6, el 8, el 0, el 2, el 4, l'1 i el 3. Val? Això ho podria posar en ordre, però bueno, ho poso així perquè veieu que són tots aquests. Val? I ara també tenim l'altre, A, i això és A i B. I, val? Per tant, vol dir que sigui A i B. I on tenim el que és A i també B? És a dir, que és nombre parell i que sigui menor a 5. Just aquí enmig. Llavors seria, vaig a fer-ho en un altre color, just això blau, no? Perquè aquí enmig és el que coincideix. Per tant, seria el 0, el 2 i el 4. Això seria A i B, que és aquesta part d'aquí. Després, què més tenim amb el diagrama de Venn? Vaig a fer una mica més petit, a veure si puc.
Així. Vale. També podria fer això. Què és aquest esdeveniment? Això és el contrari de A. El contrari de A vol dir que no estigui aquí, en cap lloc d'aquests. Val? Per tant, una cosa abans de seguir. El 0 hi ha gent que no el considera de cap manera. Llavors, bueno, anem a fer que és parell, val? Perquè després quan tenim el 10, el 20, és parell. Però sé que el 0 no és res, per tant, bueno, podria anar també fora, vale? Però bueno, el deixarem aquí, però no m'he recordat abans de dir-ho. Llavors, ara sí, continuem. Al contrari de A seria tot el que no hi ha, el que hi ha fora d'aquest cercle lila. És a dir, seria l'1, el 3, el 5, el 7 i el 9, que és tot el que no és A, veieu? Tot això d'aquí. També podria ser el contrari de B. El contrari de B seria el 6, el 8, el 5, el 7 i el 9. És a dir, tot això i tot això, perquè això és B. Doncs així podríem anar fent diferents coses i intentar mirar quins números ens valdrien dintre del diagrama o fora del diagrama, depenent de la probabilitat que ens pregunti. Doncs fins aquí, espero que ho hàgiu entès i ens veiem al pròxim. Adeu!